és la primera promoció començada i acabada en aquest mandat dins del pla de construcció d'habitatges que ja fa temps que vam presentar i que vam dir que faríem. Hem fet una inversió del voltant de 4,1 milions d'euros per construir-la. És una promoció amb 21 habitatges i 24 places d'aparcament i és una promoció referent perquè és el primer edifici plurifamiliar construït de fusta a la ciutat, no només construït per l'empresa Vimusa, sinó també de tota la ciutat. És el primer edifici plurifamiliar construït en fusta i, per tant, això suposa un element d'innovació i de singularitat. Aquest bloc, com us deia, forma part d'aquest pla de construcció d'habitatges que vam plantejar amb la voluntat de construir 528 habitatges arreu de la ciutat amb un conjunt de 8 promocions i una inversió de 104 milions d'euros. Que al llarg d'aquest any, de cara al final d'any, començaran obres de dues altres promocions, de Can Gambús 2 i de la Roureda.